3.500 metres quadrats, una pista poliesportiva coberta i unes grades per a més de 200 espectadors. El nou pavelló de l'escola Virolai s'ha construït sota la pista descoberta que sempre havia tingut al centre. Amb el nou equipament, la pluja o el fred ja no impediran als alumnes practicar esport. Fa 30 anys que estem treballant, lluitant, somiant amb aquest pavelló. Per tant, imagina't la il·lusió que ens fa a nosaltres poder haver construït el que nosaltres diem que hem construït un somni, perquè realment ha sigut la il·lusió de totes les generacions que han passat aquí. Perquè si jo no m'hagués retirat, aquell equip mai hagués guanyat. Personalitats del món de l'esport, com l'exentrenador del Barça d'en Bol, Xesco Aspar, o el periodista Pere Escobar, han fet conferències a l'escola per celebrar la inauguració d'un pavelló que també estarà obert a la resta del barri. La gent que viu per aquest barri, que últimament tinc que sempre anar bastant lluny per fer actes esportius, ho podem fer aquí. El barrio bien también, me parece. Es importante que alrededor tengan beneficio, me parece a mí. El tener equipamientos para el deporte es imprescindible en cualquier barrio del mundo, ¿no? S'hi faran activitats extraescolars i es llogarà altres entitats i clubs esportius del barri perquè hi entrenin i disputin els seus partits oficials.